L'Ajuntament de la Roca del Vallès i l'Arxiu de la Memòria Popular han obert la convocatòria d'una nova edició del Premi Romà Planes de Memorials Populars. Fins al dimecres 31 de juliol, les persones que hi vulguin participar podran entregar la seva obra. Cal recordar que han de ser històries autobiogràfiques inèdites que serveixin com a testimoni d'una època concreta de la història. Les obres passen per un doble procés de selecció. En primer lloc, el jurat popular, format per veïnat del municipi, tria un màxim de 5 obres finalistes. Després, les obres finalistes passen al jurat estatal, que decideix l'obra guanyadora. Precisament, l'obra guanyadora rebrà un premi de 1.200 euros i serà publicada. Aquest serà el 26è any que l'Ajuntament i l'Arxiu de la Memòria Popular impulsen aquest guardó per seguir fent créixer l'Arxiu de la Memòria Popular de la Roca.